No perdrem els estreps ni ens devorarem els uns als altres. 2 milions de quilòmetres quadrats de glaç permanent. A Roma li han diagnosticat insomni familiar fatal. Digues a Groenlàndia que Roma ja és aquí i que Roma no té temps de tenir l'alarma. Casuta! Vinga. Vull un net. Vull que em feu àvia. Socarrani de casa i tens un tresor. El tresor és teu. Soc Ròmul el Gran, un toro brau, que creix amb el repte. Ara m'asseca la tassa del vàter, provo de vomitar uns versos i l'única cosa que faig és merda. Ja veureu, aquest país és fascinant. Si vols caçar un os, has de ser més blanc que la neu. Parleu molt i intuïu poc. La natura no perdona mai. Groenlàndia planteja el viatge d'una família ultrarica occidental i una altra família inuit que fan un viatge cap al nord de Groenlàndia a la recerca d'una flor, un antídot que ha de curar a la matriarca de la família occidental, Roma, d'una malaltia que es diu insomni familiar fatal. Com ja sabeu, em queden 9 mesos de vida si tot va segons el previst. Cal que acceptem que anem a la deriva. I el forn dels collons completament tallat pel fred i llavors que ens despullem. Primer cop que mates un os, saps que alguna cosa ha canviat. Pensar que som aquí per una merda de flor. Em cremo! Canta! No sé què dir! Canta! Em cremo! Canta! De què servirà? Què fa, Roma? Es prepara per la guerra.